triloba. Com? Asimina triloba. triloba. Molt bé. O aquí es coneix també com a pau-pau. Pau, sembla molt exòtic. Això sembla que vingui d'una illa estranya. Sembla, eh? Sembla? Sembla un mango, no? No ho sé, Bueno, sí. quan agafa aquesta Quin tonalitat... origen té, aquest fruit? Aquest sembla, també el gust, ara ho provaràs, ara berenarem, abans de peltar. Vale. Mm? Agafarem forces per Sí, perquè jo crec que és molt proteic. I se sembla un fruit tropical, també el gust, ara em diràs tu, que recorda, però és de Canadà, Estats Units, sí? molt fred. O sigui, sí? Sí. Carai. Sí. Carai. Aquí l'hem trobat una mica al lloc, però veus aquí, tots aquests són cops de sol, per exemple. O sigui, aquí tindria massa sol. Massa sol. Però ja tens els fruits preciosos. Allà al mig, que estan una mica a l'ombra, però veus la fulla... És molt rústic, és Aviam, va, un anem a arbust. tastar, mono de ganes. Gira que té unes llavors molt grosses, eh? Es pela molt bé. Bé, ara al setembre no es guarda pràcticament, perquè és una mica com el caqui, que si no està ben madur, lliga. Saps? I Quina meravella, és així tou, te tallo així, i al mig hi ha una llavors. Ah, ja veig la llavor. Bueno, I aquest es pot plantar de llavor? Sí. Aquest no s'empelta, eh? Aquest, També s'empelta, però si no tens altres sí, una varietats... senyora llavor, eh? Sí. Està boníssim. Molt bo. T'ho dic de debò, molt bo. Aquest recordaria, no te sabria dir. Plàtan? Entre plàtan i mango, Bueno, una barreja... Plàtan. també a algú li recorda la xirimoia, però és molt mantecós, no? Sembla mantega com a... Boníssim. Menjant. M'ha agradat molt. Et puc provar la llavor? De sembrar? Sí. Sí. Aquesta serviria? Sí, la fas secar una mica, a l'ombra, però se sequi 2 dies o 3, i després a la nevera. A la nevera per què? A la nevera perquè passi fred, perquè trenquin les hormones inhibidores de germinació. Perquè fent-hi passar... Això seria tots els arbres que són La majoria, sí. estacionals, amb estació, les 4 estacions, necessiten passar pel període de fred? La majoria sí, també el cirerer, per exemple aquest, si agafem el pinyol del cirerer, el plantem, podria ser que no neix. Si ho posem a la nevera... I quant de temps a la nevera? Depèn de l'espècie, però són potser 30, 40, 60 dies, 90 dies. Doncs sec i a la nevera. Aquest, com que és de zones fredes... Ara estem setembre, octubre, novembre a la nevera i ho planto al desembre, per exemple. Per exemple. I una safata que controla bé l'humitat. I aquesta necessita també un test molt llarg, perquè fa una arrel pivotant molt llarga. I quan allà comenci a créixer, l'has de posar en un test quasi forestal, en un test forestal, perquè fan arrel pivotant. Que és com aquestes dels horts, però més llargs. Més allargades, sí. Molt bé, provaré. Sí. I després és mitja ombra, molt fred. I màgic. Potser també hauríem de parlar de la xarxa catalana de graners, perquè bueno, jo per mi ja sabeu que sou... Hi ha gent que té herois que li diuen Bruce Springsteen o Woody Allen, o per mi els herois catalans sou vosaltres, la gent de la xarxa catalana de graners, que esteu fent aquesta feina immensa de recuperació d'aquestes coses que estan desapareixent. Em pots fer 5 cèntims de què va aquesta associació o federació? Sí, som un grup d'un 10, més o menys 10, 12, depèn, grups que es dediquem a la conservació de varietats tradicionals o de races autòctones, tot el que és, diguem, la biodiversitat cultivada. Per tant, conservem primer de tot, en el meu cas, fruiters, varietats tradicionals de fruiters, són bancs de llavors i després algú només s'intercanvien o es venen o es fan tastos de les varietats i cadascú li porta de la seva manera, cadascú d'una manera independent, però ens coordinem com a xarxa catalana de graners per al tema de varietats. I també a nivell català i també a nivell de... I després a nivell estatal estem a la red de Semilla. I després la red de Semilla, però això ja serà segurament a nivell europeu a dins de la... Sí, en un futur també hi haurà la red europea. No, hi ha coordinació també a nivell europeu. Per tant, són una gent molt ben coordinada, no? Però que cadascú treballa des de l'àmbit més local. Més local, sí. Per exemple, tu
de Catalunya series el que faries. De la xarxa series el gran que faries arbres. Sí, hi ha alguna altra que també, tipus Cultures Trobades, que també Cultures Trobades també fa també fruiters. tenen alguna varietat de fruiters, algun més segur, però... Sí. Vale. I si volem aconseguir arbres dels teus, aquestes joies úniques, què poden fer la gent si vol arbres? Entra a la pàgina web de la xarxa, xarxa Posem catalana, aquí, primer, a la web de la xarxa, a la web de la aviam xarxa, si surt, i després Arboreco. Arboreco. Que Arboreco jo us sempre recomano primer. moltíssim perquè, a més, suposo que cada varietat té la seva història i si trobeu, el millor és que parlin amb tu, que et trobin a la fira. Quines fires es poden trobar? Si es fan, perquè aquest any amb el virus no sabem si es fan, però jo vinc a veure cada any a la Candelera. A la Candelera, aquesta és una molt bona fira. És una molt bona fira, en la qual podeu trobar moltes varietats, però la parada obligatòria és l'Arboreco i cada arbre té una història. Sí, es pot trobar informació a la web mateix, que allà hi ha una petita descripció de la varietat, i després, òbviament, allà és un resum. Quin és dels arbres que estàs més orgullós de tenir o de conservar? Una que a tu t'agrada el nom. Ja no recordo com es deia, el pum-pum? No, aquesta, la Culló de Frara. El Culló de Frara, sí, aquest el vaig comprar una vegada. Aquest sí? Aquest el vas recuperar tu? Aquesta la vam recuperar aquí prop, sí, en un poblet. Això podríem fer un vídeo. Que això en vam parlar, em sembla, en una fira, les al·lusions sexuals a les fruites. Jo crec que a la gent li diverteix molt. Digue'm, sí, per exemple, una és el Culló de Frara, també hi ha el Culló de Mico. Exacte. Més noms així eròtico-festivos. Cuixa de dona. Cuixa de dona, què és? Una pera. És una pera que es diu cuixa de dona. Cuixa de dama, sí. Cuixa de dama. Què més? I parem aquí, si volem fer un altre vídeo. Farem un vídeo, ens prometem un vídeo eròtic de fruites tradicionals, però és una passada. Tampoc n'hi ha moltes. Bueno, quasi ja les hem dit totes. Bueno, esperem que us hagi agradat. El Marco és un pou de saviesa. N'en guardem una. Dèiem de fer-ne una a l'hivern perquè la gent té dificultats per podar fruiters a casa. Em convides un dia i fem un taller ràpid de poda aquest hivern mateix. Doncs vinga, al proper vídeo, a Can Marco, d'Arboreco, com podar. Esperem que us agradi, poseu molts m'agrada, molts subscriviu-nos i compreu molts arbres que us faran feliços i us pujaran la libido. Ciao. Ciao.